Bona tarda a tothom, autoritats. Per començar, voldria expressar el meu més sincer agraïment al Diari de Terrassa per aquest reconeixement i d'una manera molt especial a l'Arnau Font per la magnífica entrevista que em va fer arran de la publicació del meu segon llibre, Cuando la adolescencia duele. Va ser una conversa superprofunda, respectuosa i plena de sensibilitat, que m'alegra molt que molts terrassens l'hagin llegit, que l'altre dia m'ho comentava, i que on vaig poder compartir la mirada amb què entenc i acompanyo l'adolescència. Una mirada empàtica, compromesa, positiva i allunyada dels tòpics que massa sovint envolten aquesta etapa. Qui m'havia de dir a mi, a una noia de Barcelona, quan vaig arribar a Terrassa, ara ho puc dir aquí, enganyada per un terrassenc, que ja fa 25 anys que avui seria aquí recollint un premi. Aquesta ciutat em va acollir des del primer moment i s'ha convertit en casa meva. Aquí he pogut construir un projecte de vida, formar una família, veure els meus fills créixer i desenvolupar una vocació que m'apassiona. Terrassa no és només un lloc on visc, és també un lloc on he crescut personalment i professionalment. La meva vida sempre ha transcorregut entre dos espais que per mi són inseparables, l'aula i la divulgació educativa. Com a mestra i psicopedagoga, des de fa ja gairebé 3 dècades, he tingut el privilegi d'acompanyar centenars d'infants, adolescents i famílies d'aquesta ciutat. I és precisament aquest contacte directe amb la realitat de les aules el que ha donat sentit tota la meva tasca divulgativa. Tot allò que explico a les conferències que realitzo a nivell estatal, els meus articles al País i a l'Ara Criatures o el que comparteixo a les meves xarxes socials neix de la meva formació i de l'experiència acumulada dia rere dia al costat dels meus companys de professió, aquí a Terrassa, els alumnes i les seves famílies. Són els que m'han ensenyat les lliçons més importants sobre educació, creixement i desenvolupament humà. El privilegio de vivir con un adolescente, el títol del meu primer llibre, reflecteix perfectament la manera com entenc i explico l'adolescència, no com un problema que cal superar, sinó com una oportunitat única a acompanyar. Si alguna cosa necessita un adolescent, jo en tinc 2 a casa, és sentir que té al costat adults de referència, que l'acompanyen amb grans dosis d'empatia, comprensió i amor incondicional. Adults que l'ajuden a construir la seva identitat, una nova identitat, que confien en ell o en ella i que entenen la complexitat i la fragilitat que sovint amaga el procés de créixer. Aquest reconeixement també és per a tots els docents que cada dia sostenen l'escola amb professionalitat, vocació i compromís. Aprofito que hi ha autoritats per recordar que no són temps fàcils per l'educació. Les necessitats dels infants i adolescents són cada dia més complexes, però els recursos continuen sent molt insuficients. Si volem una educació de qualitat i una veritable equitat d'oportunitats, cal una aposta decidida per l'escola. Més inversió, més recursos i molts més professionals, necessaris perquè cada infant i cada adolescent rebi l'acompanyament que mereix. Per acabar, m'agradaria dedicar aquest premi als meus pares, als pilars de la meva vida. Avui estic tot, Gràcies, pares, per estar sempre al meu costat i pel vostre amor i recolzament incondicional. Al meu marit, per cuidar-me i estimar-me, i ara ja puc dir, gràcies per enganyar-me a venir a viure a una ciutat com aquesta. I per últim, als meus fills, el Xavier i el Pol, els motors de la meva vida. Fills, mai oblideu lo fort, valiosos i estimats que ja sou. Perdoneu.